Anem a donar pas ara a la presentació de la nova proposta de circuit cultural valencià. És un model de circuit que tant l'assemblea de programadors del circuit, mitjançant la seva junta directiva i amb la col·laboració i impuls de gestió cultural Associació Valenciana de Professionals de la Cultura, han elaborat com a alternativa a la presentada per la direcció, com sabeu, de l'Institut Valencià de Cultura per a l'exercici 2024 i els següents. Van a presentar-lo la companya Encarna Dolz, programadora d'Alboraya, que tots conegueu. No sé si ha portat l'horxata o no l'ha portat, però espero que sí. I Benja Domènech és el programador de la Ciutat de Silla. Està bé això de ciutat, veritat? Ciutat de Silla. I bueno, són dos professionals, com sabeu vosaltres, amb una llarga trajectòria al circuit cultural valencià en les diferents etapes que ha tingut el circuit. Però m'agradaria, abans de donar la paraula, són ells que van a presentar aquest model que s'ha elaborat, sí que voldria posar un poc en context el tema del qual van a parlar. I en primer lloc, i no és per donar-vos enveja, però és de dir-vos que la meva situació actual, des de la barrera, es veuen millor els bous, i justament, sense barrera, un poc millor. Encara vaig participar com a president de gestió cultural en les converses amb el senyor Barrera i la seva quadrilla, en companyia d'altres companys de diferents associacions que tenim que estem per ací, per tal de fer una bona faena i eixir amb èxit del redolí. Crec, Maria Àngeles Fals està per ahí, crec que farem un passeillo amb dignitat, contundència i coherència, però per la porta de quadrilles aparegueren els subalterns, poc preparats i deslluïts, tot s'ha de dir, i arrossegaren el nostre projecte, o la proposta que teníem nosaltres, per la porta de Torils al desolladero. No vam eixir per la porta gran, és cert, però nosaltres, els gestors i les gestores culturals, que sabem el que fem, que ens ho hem currat al llarg de molts anys, proposem ara una alternativa a la proposta oficial. Una proposta que es basa, des del meu punt de vista, en una carència contractual de l'anterior model, segons estan venent. Però el ben cert és que, malgrat algunes consideracions per part de la intervenció i l'advocacia, i així tenim l'anterior director general, mai es va qüestionar en la seva globalitat la manera de funcionar. Mai. I si la gravetat estava o està en una deficiència tècnica, és tècnicament com s'ha d'arreglar o s'ha de millorar el model. I sobretot, amb el diàleg actiu i l'escolta, que és el tema d'avui, i no amb la negació per sistema i a la palmadeta a l'esquena. Un model que complica encara més les coses, que introdueix un participant aliè, com és la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, que elimina altres socis com l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i les universitats, que fa enrevessat un sistema de petició i adjudicació, segons me conteu vosaltres, perquè es demostra cada volta més el desconeixement i la inexperiència. I un model, al fi i al cap, que elimina la coordinació entre municipis, entre professionals de la gestió, que vol arribar a 500 municipis, una cosa irreal, donades les infraestructures existents i la demanda de les poblacions. Un model, en definitiva, que pretén, a més, controlar un catàleg de propostes artístiques, com sabeu. I permeteu-me que siga tan vehement, però és que he format part del circuit des de l'any 87, des de la seva creació, inclús abans, i tenim a Toni Pastor així de testic, quan érem sales adherides del Centre Dramàtic de la Generalitat Valenciana. I d'ahir va eixir el primer circuit en l'any 87. Un circuit que és de veres que no va tindre base legal fins a l'ordre del 95, en què va crear oficialment el circuit, però que funcionava perfectament. I recordeu, ara, en aquests temps de canvi, el canvi de model que se va efectuar en l'etapa de la consellera Miró, 2009-2010, per a convertir el circuit en una bossa de subvencions, i que va fracassar, com nosaltres vam advertir en aquella famosíssima assemblea al carrer de la Nau. I el 2013, davant del mal funcionament, es va reprendre de nou amb el circuit cultural que va impulsar l'aleshores consellera Català.
Després ja se va consolidar en 2016 com a circuit cultural valencià, que jo considero que les seues carències i defectes nosaltres, els programadors, anàvem millorant cada any i ara ve efectivament aquesta parada i aquesta marxa enrere. O sigui, fer i desfer com hem anat a fer una altra vegada. Per tant, nosaltres, programadors, com he dit abans, de gestió cultural i des de programadors que formaven part del circuit, volem des d'un punt de vista exclusivament tècnic i professional presentar aquest model que presentarem ara, fer-lo partícip a totes les associacions del sector per a convertir-lo en una ferramenta forta i legal, perquè és legal, ara ho demostrarem, de descentralització cultural i d'enfortiment del sector cultural professional. Així que amb aquestes consideracions, que pensava que era important matisar-les, ja dono la paraula en primer lloc a Encarna, que vos explicarà un poc, i a Benja. Gràcies. Abans de passar-li la paraula al meu company Benja, que... Este projecte és perquè no s'ha d'encarregar des de l'explicació o simplement... Te vols esperar a que expliquem. Les preguntes venen després. Les preguntes després. No, però està molt bé. Encara han començat a dir i ja... Va, a veure, abans de que Benja mos conti un poquet com és la situació actual que tenim en estos mesos finals del 2024, jo volia redundar un poc en el que acaba de dir Bullón, José, per a que vos quede clar. A lo millor conteste un poc a la pregunta teua. O sigui, nosaltres, la comissió, que s'anomenem comissió del circuit cultural, s'anomenen comissió perquè en l'última assemblea que fèrem en els municipis que formaven part del circuit varen posar en valor, ens varen refrendar i ens varen recolzar per a que nosaltres continuarem sent comissió i continuarem treballant per el futur del circuit cultural que volem. I per això nosaltres hem treballat aquesta proposta i per això estem així presentant-la, per a que se situem un poc. No ha sigut un encàrrec, ha sigut una cosa, una voluntat pròpia, perquè nosaltres volem posar-ho així damunt de la taula per a tots vosaltres i per a l'administració autonòmica, per a la Conselleria, per a l'Institut Valencià de Cultura, per a que d'alguna manera ens l'apoyen i el futur és que per al 2025, que és l'objectiu d'aquest projecte que posarem a presentar ara, l'objectiu d'aquest document que hem treballat. Després entraré profundament, però en concret nosaltres presentem aquest projecte, aquest model diferent, perquè fonamentalment el nostre circuit volem que se basi en la participació, la interrelació, la retroalimentació, la descentralització del territori, la vertebració, totes les os que vulgueu. Nosaltres estem donant valor a aquestes coses, cosa que el circuit que en aquests moments està vigent o que està funcionant, aquestes coses no les té en compte. I per a nosaltres l'important és això, el treball d'interrelació, el treball de participació, d'autogestió, de que nosaltres puguem d'alguna manera retroalimentar aquest circuit i viure-lo i millorar-lo dia a dia. Això és el fonamental. Després dir que la proposta l'anem a presentar avui, la teniu en les carpetes, està oberta a totes les associacions del sector per a que si voleu opinar o voleu afegir qualsevol cosa que considereu que no està reflectida o que hi ha alguna cosa que penseu que podia ser millor d'una altra manera, estem oberts i fins a la mostra d'Alcoi, que la tenim a finals d'octubre, allí tindrem un altre moment de reunió en el que volem d'alguna manera replegar les vostres opinions i que el document siga com més definitiu, per a passar-lo ja a proposta de qui realment heu de aprovar, que és la Conselleria o l'Institut Valencià de Cultura. Sabeu que este document, este borrador, també l'hem adelantat a la secretària autonòmica per a que ella també d'alguna manera vagi estudiant-lo. Ens han dit que ho estan fent
i que van a mirar sobretot el que es preocupa, que com dia el tema de la legalitat, el tema jurídic i totes aquestes qüestions que són el que realment a ells es preocupa més. Això diuen. Bueno, pues el que vos he dit, això. I la finalitat d'aquest treball és que a nosaltres ens agradaria, i crec que a tot el col·lectiu de programadors que formen part del circuit, que això d'alguna manera ens ho recolzaren, s'aprovara i se farà efectiu per al 2025. I ara sí que li passo la paraula a Benja per a que vos situeu un poquet i després entrarem un poc al text que han preparat. Molt bé. Ai. Mira que sí. Un encàrrec, dius. Un encàrrec. Som un poquet masoques, això sí que ho som. Anem a veure, sí que se varen comprometre en la darrera reunió que vam tindre amb la secretària autonòmica en què prepararíem una proposta diferent al desastre que teníem, perquè a més els ho varen dir així. Crec que no varen tindre per alçar la llengua per a dir el que realment pensem, perquè ja tenim, crec que, una certa edat que ja no se n'anem per rodeos. Tingueu en compte que això ho fan en plan sense comptar amb la professió, ni amb nosaltres com a gestors i evidentment ni amb la professió de les arts escèniques, d'acord? En principi ens ho venen tot com digueren, i a més així en premsa, no, és que això és molt més democràtic, això entraran 540 pobles, que vos recorde que el nostre país té 540 pobles, doncs bé, enhorabona, 540 pobles. De 540 pobles solament 75 pobles. 72 ja ha baixat a 2, però 72 pobles. D'aixòs 72, 40 eren del circuit, d'acord? I uns 30 aproximadament no perteneixien al circuit. No passa res, però aquestes són les dades reals. Abans érem 90 i 2 universitats, recordem-ho. Ara no hi ha universitats, no volen a les universitats. I això hi ha que dir-ho. Com tampoc volen el que és l'ajuda que teníem a tots aquells pobles que programàvem en valencià. El que era l'ajuda, anem a dir així, de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua s'ho han encarregat i així ningú diu res. I això és el país que tenim. D'acord? Al final, què ha passat? Nosaltres hem preguntat a les associacions, als distribuïdors. Què ha passat? Doncs ha passat que això és com anar a la carnisseria. I diu, per què? Perquè la gent ara va comprant mitja quarta de dansa, mitja quarta de no sé què, és que me fa falta alguna cosa per a la subvenció. O sigui, està trencat tot el treball. Mira, avui he llegit en premsa que diu que és a la madrilenya. Jo dic, bueno, a la madrilenya, si nosaltres porten quasi 40 anys i estos porten 20, jo crec que seran aquells més a la valenciana que a la madrilenya, perquè és molt semblant a allò que fèiem nosaltres, però bueno, això és un altre tema. Però això s'ha convertit quasi com anar a la carnisseria. Vull dir, molts pobles que no tenen infraestructura i no tenen gestors culturals, deixem-ho així, no saben què programar. I han cridat a les distribuïdores, diguen, no, és que necessita fer alguna cosa de dansa. Ah, molt bé, sí, de dansa, molt bé, però per a quin públic? Ah, no ho sé, me dona igual, el que tingues per ahir, que valga 1.000 euros o 1.300, una cosa així. Espera't un segon, para, anem a parlar d'altres coses. Vull dir, en tot el que s'ha convertit aquesta mena de circuit no me va portar a cap lloc. Després estem preguntant també a les productores i no han augmentat les contratacions, tot el contrari. Ara farà falta saber exactament, i hauríem de preguntar des de l'associació, evidentment a la Generalitat o a l'Institut Valencià de Cultura, dades. És fonamental. Preguntar dades. I dir, a veure, què ha passat? On està aquest 1,5 milions, 1.200.000, si no recordem mal, en contratacions? S'han gastat i 1.200.000 ningú ho sap. Tindrem que preguntar-ho. Comencem. A veure, tornem a dir, això és un borrador que hem presentat i és un borrador, i ho diguem així, és un borrador per tots, que creguem que almenys és una eina de treball per a poder en 2 setmanes, però tenim més temps, perquè la idea és presentar-ho en Alcoi, en la mostra d'Alcoi, i sí que volem des de l'associació de gestors
obrir-nos, evidentment, a totes les associacions professionals d'arts escèniques, a totes, i inclús a gent que també sap molt sobre el circuit, estic veient a Toni, que no està en cap associació, perquè diu que ja s'ha fet tan major que diu jo ja no estic en cap associació, però és una persona que sap molt i n'hi ha que preguntar. Anem a veure, està totalment obert aquí a tots. Per a què? Per aportar. Per a què? Per a que anem tots junts, front a l'Institut Valencià de Cultura. No n'hi ha un altre. No n'hi ha un altre, amics i amigues. Nosaltres també ens agrada treballar i en això estem. Volem treballar perquè volem millorar-lo. El circuit, anem a dir que teníem, igual no era perfecte, d'acord? Això estem d'acord tots. No era perfecte, clar que no. Com va ser perfecte? Però millorable, clar que ho és. El que n'hi ha ara és un puto desastre, i perdoneu per l'expressió. És un desastre monumental, d'acord? Anem, hi ha una part en el que n'hi ha del projecte que teniu, que és molt de legislació, perdoneu, no anem a llegir-la per a no avorrir-vos, els articles, i anem directament al punt de les de composició? Sí, i anem al punt de composició. El document veureu que té l'estructura d'un conveni, que si heu fet un conveni té tots els punts que d'alguna manera el document administratiu té que tindre, però nosaltres anem a concretar-nos en els punts que realment són diferents, o que tenen la singularitat del nostre circuit, perquè com ha dit Benja, el primer és la legislació en la que se basa el tema del conveni. La composició és evident, el circuit cultural, el model del circuit cultural que nosaltres volem, el formarà la Generalitat Valenciana mitjançant l'Institut Valencià de Cultura, que exercirà de coordinació, els municipis, les agrupacions de municipis, les universitats públiques valencianes, que complisquen els requisits que la present ordre i que complisquen els requisits que ara després direm i que estan en este document. Les comeses o missions fonamentals del circuit cultural valencià, com he dit abans, ara ne vaig a concretar un poc més, són, per una banda, potenciar la cooperació i la col·laboració entre la Generalitat Valenciana i les entitats públiques de la Comunitat Valenciana que porten a terme les programacions estables d'arts escèniques, audiovisuals i musicals, sense perjudici de que se puga ampliar, com hem comentat i com hem estat veient en les campanyes anteriors, altres disciplines artístiques com ara les arts visuals, que és un poc l'objectiu en general de l'associació. I les literàries seria el següent pas, perquè això també abarca molt però també, clar, els gestors culturals municipals fem de tot, toquem un poc de tot. El segon punt, la segona missió del circuit és facilitar la distribució i l'exhibició de les produccions de les xarxes escèniques, audiovisuals i musicals pels espais culturals del circuit cultural, especialment d'aquelles que han sorgit realitzades per companyies i creadors professionals valencians. O sigui, sempre donarem més preferència a les produccions de la comunitat. En tercer lloc, una altra missió és optimitzar els recursos infraestructurals, econòmics i humans a través de la cooperació i coordinació de les programacions i activitats paral·leles que es realitzen en els espais de les entitats adscrites al circuit. En quart lloc, establir reunions, punt important, plenaris, assemblees, comissions de comunicació i diàleg entre l'Institut Valencià de Cultura i les administracions locals i els altres membres del circuit per tal de realitzar anàlisis i avaluacions periòdiques, així com elevar propostes de canvis i o millores o aprovació d'estes. Una altra missió és obrir canals de comunicació, també este punt molt important per a nosaltres, i col·laboració entre els diferents agents que intervenen en el desenvolupament de les indústries culturals valencianes, creadors, productors, distribuïdors, etc., i gestors culturals, que permeten un diàleg fluid i eficaç i que contribuïsquen al manteniment i consolidació d'aquestes indústries.
La següent missió és proporcionar espais de formació i reciclatge professional que possibiliten als seus gestors l'intercanvi d'experiències, així com la progressiva formació que possibilite augmentar els nivells de competència professional. Per altra banda, potenciar la creació de nous públics per a les arts escèniques, audiovisuals i musicals. Promocionar aquells sectors de les indústries culturals valencianes que, tenint un alt valor artístic i cultural, tenen majors dificultats de distribució. Aquest tema que tots sabem. I, finalment, promocionar les relacions entre el circuit i d'altres entitats públiques i privades per a la promoció i possible patrocini de les activitats d'esta xarxa cultural. Requisits, Benja? A veure, els requisits per formar part del circuit cultural valencià. En principi, els ajuntaments, les agrupacions de municipis, les universitats públiques de la Comunitat Valenciana que desitgen formar part del circuit cultural valencià. També en el punt B, diguem, les entitats que desitjaren formar part del circuit cultural valencià queden obligades durant la duració del conveni, evidentment, firmat, a cedir a l'Institut Valencià de Cultura els espais on vagin a dur-se a terme les representacions sense càrrec o cap pagament mentre es realitzi cadascuna de les activitats afectades pel conveni. El punt C. Cada entitat emplenarà una fitxa, evidentment hi ha que emplenar una fitxa, per a què? Per a poder-la enviar lo que és a la coordinació del circuit que ara parlarem. El D. L'entitat membre s'obliga igualment al fet que els locals i els llocs d'actuació estiguen en perfecte ordre de funcionament amb els permisos necessaris i tècnicament condicionats per tal d'acollir els espectacles, concerts i projeccions que es programen. I hauran de comptar amb personal qualificat i suficient per a la correcta realització de la representació. L'entitat membre haurà de tindre una assegurança de responsabilitat civil per a fer front als accidents que pogueren succeir en ocasió dels espectacles programats en col·laboració amb l'IBC, qualsevol que foren les causes sense que existisca cap responsabilitat de l'Institut Valencià de Cultura. En allò que concerneix a l'espai escènic i els recursos tècnics que ha de disposar l'espai, l'entitat tindrà l'obligació de facilitar la totalitat del que s'hagi exigit en les condicions tècniques de cada activitat programada, ja sigui de propietat o bé recorrent al lloguer dels recursos. L'entitat adscrita haurà de comptar amb els mitjans suficients per tal d'establir un control d'accés a la sala a través del cobrament de les entrades de les activitats proposades en el marc del circuit cultural valencià en cadascun dels espais adscrits. Personal mínim, evidentment, cal d'un gestor cultural professional que realitzi les feines de programació, promoció i tramitació administrativa de les activitats independentment que tinga responsabilitats de gestió en altres sectors. També podem disposar d'un responsable tècnic dels espais on vagin a desenvolupar les activitats. Este personal podrà formar part de la plantilla de la pròpia entitat o d'empreses externes. Pressupost. Cada entitat, membre del circuit, haurà de disposar com a mínim d'una dotació pressupostària igual a la que li assigne l'Institut Valencià de Cultura. Passem a programació. S'estableixen dues modalitats molt semblants a les que teníem. No té més història, d'acord? Una modalitat A i una modalitat B. La modalitat A, teatre, dansa i circ, diem 10 espectacles professionals, dels quals, com a mínim, 7 han de ser de companyies valencianes. Incloïm ahir dins 2 de dansa més una de circ. En música, 8 concerts professionals, dels quals 6 han de ser com a mínim de la nostra terra. Ahir incloïm una de música clàssica i una de jazz o contemporània. Cinema i audiovisual, 3 llargmetratges i una sessió de curtmetratges produïts a la nostra terra i procedents del catàleg de l'Institut Valencià de Cultura. Modalitat B és semblant a l'A, però simplement baixem ara el que són els requisits de la programació mínima de teatre, dansa i circ. 6 espectacles professionals, ahir sí que solament entrem en què han de ser de la nostra comunitat. 6. Ahir ja no entrem
en què la modalitat B ja no entren el que són espectacles de fora, d'acord? Incloent uno de dansa i uno de circ. Música, 5 concerts, formacions de grups o professionals també de la nostra comunitat. Un de música clàssica, un de jazz o música contemporània. I de cinema és la mateixa modalitat que la modalitat A. Les quantitats econòmiques assignades a cada modalitat i programa variaran en funció de la disponibilitat pressupostària de l'Institut Valencià de Cultura. Després considerem 2 èpoques de contratació, de l'1 de febrer al 30 de juny i de l'1 de juliol al 20 de desembre. D'acord? I els preus que establim són els preus que ja més o menys quasi tots els teatres tenim, 3 euros per a programar, això és el mínim, d'acord? El mínim. 3 euros per a programar teatre infantil o familiar, 3 euros per als concerts musicals com a mínim, 5 euros de teatre i de dansa dirigida a públic adult i 3 euros per a les projeccions cinematogràfiques. Això són els mínims, d'acord? Mínims. 4. Passem al punt 4. Intentem anar ràpid perquè calculo que voldreu fer-nos moltes preguntes, d'acord? Però sí que creguem que ho hem de llegir el més ràpid possible, però després ja ens podreu preguntar i suggerir i aquestes cosetes. Ves passant tu. Jo passo. Vinga. El punt 4 és la gestió i funcionament del circuit cultural valencià, que torne a incidir, el circuit cultural valencià es gestionarà de la següent manera. Hi haurà un plenari o assemblea del circuit cultural valencià. El plenari és el fòrum tècnic de coordinació, en el qual participen els responsables de les entitats membres del circuit. Cada entitat haurà de notificar per escrit a la direcció general, mitjançant un certificat del secretari de l'entitat, el nom del responsable tècnic de la programació que li representarà en este plenari. Es considera que el plenari té quòrum suficient quan estiguen representats almenys el 50% de les entitats que componguen el circuit. El plenari serà convocat per el director general de l'Institut Valencià de Cultura per iniciativa pròpia o a proposta d'un terç dels seus membres. Celebrarà assemblea general almenys una vegada a l'any. El plenari es constituïx de manera ordinària en reunions periòdiques de programació i de manera extraordinària. I seran competències del plenari determinar la constitució, composició i duració de les comissions dels representants, les de programació i altres subcomissions de treball. Designar els seus representants per a qualsevol activitat que requerisca de la seva representació. Aprovar les actes de les reunions. Realitzar les valoracions tècniques del funcionament, realitzar la valoració tècnica del funcionament del circuit, estudiar les propostes de la comissió de representants, les de programació i altres subcomissions de treball i elevar-les als òrgans de decisió corresponents. Les decisions del plenari en aquelles qüestions que li competisquen són vinculants quan es prenen per majoria simple dels assistents. Després, en el punt quart 2, està el tema de la coordinació. La coordinació del circuit cultural correspondrà sempre a la Direcció General de l'Institut Valencià de Cultura, que podrà delegar aquestes funcions en el personal de l'ens que considere, de manera puntual o permanent. I són funcions de la coordinació del circuit les següents. Dirigir l'equip de treball de la comissió del circuit, representar el circuit davant les institucions i entitats membres, davant els representants de les indústries culturals valencianes en els actes públics i davant les diferents xarxes culturals de l'estat espanyol, convocar el plenari del circuit cultural valencià, assessorar els espectacles susceptibles de programació, realitzar el seguiment de les programacions de cada un dels membres, coordinar la realització de l'informe anual de resultats, proposar iniciatives de promoció del circuit i dels seus projectes, ordenar els treballs de tràmit administratiu i contractació de les activitats conveniades, proposar sancions a les activitats que incomplisquen el conveni al plenari del circuit i totes les que en funció del seu càrrec li corresponen i que li siguen encomanades pel Consell Directiu de l'Institut Valencià de Cultura. Després tenim les comissions de representants. La comissió de representants està formada almenys, nosaltres proposem, per 2 gestors culturals de cada província, per la qüestió de territorialitat. En el grup de treball que col·labora, és el grup de treball que col·labora amb la coordinació en el seguiment permanent del projecte i exercix d'interlocutor entre les entitats membres i l'Institut. Els seus representants són triats pel plenari del circuit i la duració del seu mandat serà determinat també pel plenari.
i són competències d'esta comissió col·laborar amb la coordinació en el seguiment del projecte, fer propostes de millora sobre el funcionament del circuit, col·laborar amb la coordinació del circuit en l'elaboració de l'informe anual de resultats, estudiar les sol·licituds de noves incorporacions al circuit, mantindre les relacions amb els representants de les indústries culturals valencianes i fer propostes de constitució de la Comissió de Programació i de les subcomissions. Després tenim unes comissions de programació, que les comissions de programació són equips tècnics d'assessorament formades per responsables de programació de les entitats membres i seran coordinades per un dels membres de la comissió de representants i constituirà com a mínim 4 comissions més específiques, una de teatre, dansa i circ, una altra de música, una altra d'audiovisuals i una altra de cultura per a la infància i nous públics. A les reunions de programació podran assistir, si així ho estimen convenient, persones del Departament de Coordinació. La seva constitució, composició i duració serà la que determini el plenari. I les seues comeses seran les següents: assistir a fires i festivals dins i fora de la Comunitat Valenciana i emetre informes sobre els espectacles que vegin. Realitzar propostes d'espectacles en xira o d'especial interès. I després, finalment, tenim la subcomissions de treball, que són subcomissions que es poden constituir per al desenvolupament de projectes, anàlisis i reflexions sobre assumptes d'interès del circuit. La seva composició, constitució, duració seran les que determine la coordinació del circuit. El plenari també podrà constituir subcomissions de treball, si així ho determinen un terç dels seus membres per escrit. Com veieu, la part de treball en equip i de treball en tal està prou desarrollada perquè la considerem important. Passem a la part de programació i de finançament. Intentaré anar el més ràpid possible. Anem a veure, les entitats evidentment que conformen el circuit cultural valencià, primer han de fer la proposta i han de fer l'enviament de la seva programació, com abans ho fèiem, a la coordinació del circuit cultural valencià. Una vegada validada per la coordinació, les entitats membres sol·licitaran a través del seu representant legal, al director de l'IBC, el cofinançament de la mateixa. És que nosaltres no se n'anem d'ahir, volem cofinançar. Això ho tenim molt clar i ara ho explicarem per què. Esta proposta haurà d'atendre les condicions establides en la present ordre i en el conveni de col·laboració interadministratiu que cada entitat firmarà amb l'Institut Valencià de Cultura. La programació es realitzarà a través de la plataforma del circuit, igual que hem estat fent fins ara. No s'admetrà, esta és una nova, no s'admetrà cap proposta que no compte almenys amb 3, estem discutint, 3, 2, actuacions en el cas de teatre, 2 en el cas de dansa, la música i el circ en tota la Comunitat Valenciana al llarg de les 2 temporades que comprenen l'exercici natural. Anem a veure. Tenim una cosa molt clara. Creiem que un dels grans errors que hi havia en el circuit era que de vegades, molts de vosaltres que heu llegit els informes que fèiem, hi havia actuacions d'un bolo. Llavors, creiem que això no és un circuit, un bolo. Com a mínim hem d'utilitzar el plural, que menys que 2. Tampoc estem exagerant molt el plural, d'acord? 2, 3, d'acord? Una, no entraria a formar part dels espectacles cofinançats. Però el municipi, evidentment, pot contratar el que vulgui en els seus diners. Excepcionalment, es contemplarà el finançament d'espectacles que tinguin una sola actuació quan es tracta d'estrenes absolutes a la Comunitat Valenciana de companyies. Bé, això, evidentment, tampoc anem a ser així ara tan dramàtics. Sí que podrem contratar o ajudar a lo que són les estrenes de moltes companyies amb un bolo, però és una qüestió molt excepcional. No podran emplenar la proposta de programació aquelles entitats que no hagin assistit al plenari anterior. Nosaltres volem obligar a que tots aquells que formen part del circuit cultural valencià, com a mínim, reunir-se una vegada a l'any. Tampoc estem demanant res de l'altre món, perquè pensem que és fonamental per a vertebrar el que és el circuit.
Com a norma general, la participació de l'IBC en el projecte es fixa en el 50% del caché de les activitats, fins a arribar a la totalitat assignat per cada entitat. La coordinació del circuit podrà establir percentatges variables de participació de l'IBC en el finançament del caché dels espectacles en funció dels següents incentius. Xira de 5 espectacles de dansa o circ, 60%. Això vol dir que el circuit pagaria el 50% i el 40% seria pagat per el municipi. Xira de 3 concerts de música clàssica, 60% de percentatge de participació. Xira de 3 propostes d'especial interès determinades per la comissió de programació. Podríem arribar inclús fins al 70% de participació. 70%, ho torno a repetir, pagaria l'institut i el 30% el municipi. Xira d'espectacles de programa emergències fins també al 70% de participació. Això és un projecte que la comissió actual teníem d'intentar també donar eixida a noves companyies emergents, per tindre una oportunitat també per a que els nostres companys i companyes puguen veure i gaudir els seus espectacles, però sí que hem notat una cosa durant aquests darrers anys, que les contratacions no funcionaven. Per tant, sí que volem incentivar també en uns percentatges per a ajudar al municipi a que un 30% d'un caché no és tan salvatge, no te va deixar tremolant la virdiola. És molt bonica, les virdioles són molt boniques. Bé, també podrà incrementar-se la participació de l'Institut Valencià de Cultura en el finançament de les activitats de cada entitat si se certifica l'assistència del gestor cultural responsable de la programació almenys a 3 fires o mercats de contractació cultural. 2 mínims de la Comunitat Valenciana i una de fora d'estes. Això també és una idea nostra de dir els gestors culturals hem d'eixir a veure món. És molt divertit, és molt xulo veure món. El poble se vos queda xocotet, llavors n'hi ha que eixir a veure coses. Però no solament d'ací, ja sí tenim fires molt xules, però fora també hi ha fires. És que el món és molt més gran, d'acord? Això volem incentivar als municipis que sí que ho fan. D'acord? 1.000, 2.000, 3.000 euros, el que siga, el que l'Institut Valencià de Cultura i la comissió puguen decidir, d'acord? Però sí que és fonamental eixir a veure teatre i a veure món, d'acord? Passem al 6, per pagament de caché. De la mateixa manera, si els espais membres del circuit cultural no complinen els mínims exigits en cada modalitat o deixen de realitzar programació escènica, se'ls penalitzarà amb la reducció dels imports estipulats a la baixa. És evident, Circuit Cultural Valencià, tens un compromís, com a mínim, si eres de l'A, fer 10 espectacles. Si no es fas, se penalitza. I això no és tan greu. Quan algú entra en subvencions, si no justifiques el que t'has gastat, te la lleven sencera i no passa res. Bueno, sí, suposa que el regidor o la regidora o l'alcalde li pegarà el puro. Doncs així nosaltres també. Correspondran a les entitats que integren el circuit, municipis, agrupacions de municipis, universitats, la totalitat dels ingressos obtinguts de la venda d'entrades. Vull dir, la venda d'entrades serà per als ajuntaments o per a les universitats. La contratació de les companyies que vagin a actuar en els espais municipals integrats en el circuit cultural valencià es realitzarà d'acord al que disposa la llei, bla, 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 bla. Anem al 6. Pagament dels catxers. Bé, això és el que porta. Bé, l'Institut Valencià de Cultura abonarà el percentatge, que siga o bé el 50, o bé el 30, el 60 o el 70, depèn del que han comentat, dels espectacles programats conjuntament, sent per compte del municipi el pagament del percentatge restant, d'acord amb els criteris establerts en el punt anterior que acaba de contar Menja. En tots els casos, l'entitat participant, o ajuntament, mancomunitat o universitat, haurà d'assumir el cost del material tècnic i recursos humans, així com la càrrega i descàrrega complementaris que siguin necessaris per al desenvolupament de l'espectacle.
Es contempla també la possibilitat que altres entitats públiques i privades puguen participar en el finançament del percentatge corresponent a l'entitat participant, o sigui, a l'Ajuntament, com era el cas que teníem de l'Institut Valencià de Cultura. Fins a mitjà d'any, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que m'he equivocat, ens pagava un patrocini per cada obra que fèiem en valencià que contribuïa a la minoració del caché o del preu que tenien que pagar l'Ajuntament i ens venia molt bé. En este conveni també reflejem la possibilitat de que altres entitats, tant puguen ser conselleries o entitats privades o fundacions, ens puguen financiar, ajudar a financiar la nostra despesa. Les aportacions de l'Institut Valencià de Cultura queden condicionades, com és lògic, a l'existència del crèdit adequat i suficient en el seu pressupost de gastos per a l'exercici anual corresponent. Transcorregut el termini de 6 mesos, això és una coseta que m'ha afegit així a favor de les companyies, transcorregut, també crec que això està en la llei d'execució dels pressupostos, crec que també ho posa. Transcorregut el termini de 6 mesos sense que l'entitat membre hagi fet efectiva l'abonament que li correspon a la companyia programada, l'Institut Valencià de Cultura reduirà de l'assignació anual per a la programació del circuit en este municipi o universitat una quantitat almenys igual a la que se li deu a la companyia. És això, per a que els ajuntaments s'afanyen a pagar. Es comprometen. Vinga, el punt 7 és la contractació de les companyies. Este és el punt que té més controvèrsia, però nosaltres insistim en que això és possible i que és legal. Per això proposem que la programació es formalitzarà mitjançant la subscripció de 2 documents contractuals amb les companyies, un per la part de l'Institut Valencià de Cultura i l'altre per part del municipi. En els documents contractuals haurà de constar les responsabilitats en cas d'incompliment, el termini de pagament a les companyies, que no serà superior al que disposa la legislació en contractació administrativa vigent, l'expedició de la corresponent factura i el compromís per part del municipi de tindre el local o lloc d'actuació en perfecte estat o en perfecte ordre de marxa, tècnicament condicionat i amb els permisos legals necessaris per a la realització dels espectacles. D'igual manera, constarà el pagament dels drets de propietat intel·lectual i dels impostos derivats de les actuacions, tots estos a càrrec dels ajuntaments o de les mancomunitats o la universitat. En tot allò referent a les causes i als efectes de la suspensió de les representacions, concerts o projeccions estarà determinat per cada entitat en el contracte firmat amb les companyies de l'artista o, finalment, en la llei de contractes, que també ho diu. Durant la setmana següent de la realització de l'activitat, el municipi enviarà un informe o un certificat a la coordinació del circuit. Ara passem al WID, que és l'informe i memòria d'activitats. Creiem fonamental, no vaig dir-ho tot, però creiem fonamental el que és fer un informe. L'informe és una marca del circuit cultural valencià, sempre ho ha sigut, d'acord? Tot i això, inclús els programadors i programadores que no posen les dades quan toca, inclús estem disposats a posar i penalitzar-los, inclús, d'acord? Perquè creiem fermament en el que és l'informe. L'informe és fonamental, per a saber i per a que sapigueu, tots i totes, d'acord? D'ahir passem al nou, imatge corporativa, evidentment, la passem, protecció. Hi ha novetats en l'imatge corporativa? Sí, però és que hi ha una novetat que volem que l'espai membre, o sigui, la sala, que fins ara no ho teníem, considerem que és important que tinga un distintiu, una placa, com a que s'identifiqui que aquesta sala està dins del circuit i dins del projecte. Lo de més és el que ja sabeu, de posar els logos. I després tenim protecció de dades, un seguiment del conveni, d'acord?
No, que en el seguiment. Sí, és que això ja són els últims punts d'un conveni tipus que tens l'obligació de posar-ho, però en aquest cas el seguiment del conveni per a nosaltres és important dir que la comissió mixta de la que estarà constituïda estarà integrada per 2 representants dels ajuntaments i 2 representants de l'Institut Valencià de Cultura. Aquesta comissió podrà analitzar el desenvolupament del conveni i introduir correccions o canvis depèn de la seva avaluació. Àmbit temporal i extensió. Exacte. Després hi ha àmbit temporal, doncs la duració en principis de 4 anys, com qualsevol conveni, en la possibilitat de que se pugui prorrogar 4 anys més. Després ve el punt de l'extinció, que el que diu és tot se podrà extingir per diferents causes, per incompliments, per acord de les parts, el que diuen tots els convenis, i el règim jurídic el mateix. És el que diu la llei en la que se basen els convenis administratius. Amics i amigues, a veure, això és... Sí, ja està. Anem a veure, això era... Hem anat superràpid ara al final perquè creiem que també pot donar-vos la paraula. Això és el que n'hi ha, i ho tornem a repetir. No deixa de ser un borrador, i és un borrador, d'acord? I sí que n'hi ha una data, que és el 23 d'octubre, en la mostra d'Alcoi volem presentar-lo i ens agradaria presentar-lo, evidentment, no nosaltres, sinó conjuntament, amb tots i totes. Una coseta només rapideta. En el que són els criteris de programació, jo crec que n'hi ha una diferència molt substancial entre els de teatre i de música. Us explico, en teatre no forceu que n'hi hagi ninguna obra de teatre clàssic, infantil, ni drama ni comèdia, sembla música, si poseu una de música clàssica i una de jazz. I això és que fem la programació que vulguem. És que això fa molta olor a Cerveró. Bueno, pero mira, sí que posem dans d'estil. Però sí, això és musical. Home, és que jo què sé, jo feia la programació ara i el concert de jazz m'han dit que era de clàssica i jo ja no entenc res, sabeu? Però jo això ho llevaria, és un poc de força i fa olor a lleveu. Anem a veure, tot això ho apuntem i... Tot això ho apuntem, val? Sí, va, pero los negros correctos sobre todo las modalidades hay que desarrollarlo, claro. Además de tener que programar un número X de tal, de danza, una exposición. Nosaltres estaríem dispostos, però això té que vindre, nosaltres podem proposar-ho, però que l'institut diu, vale, doncs tants diners per a les arts, més per a les arts. Quasi tots, la majoria de programadors municipals fem exposicions i fem arts visuals, ens iria de maravilla. Lo que pasa es que además ahora hemos visto la intervención de Marta, que es posible hacer exposiciones, aunque no tengas una sala, entonces pues sería la forma de entrar. Sí, i també volíem, a veure, en la qüestió d'audiovisuals, també volíem... Arts visuals, perdó. Però tant d'arts visuals com... No, vols que sigui diferent, ja està. Sí, ok. Sí, perquè també d'audiovisuals tampoc tots els llocs tenen condicions variants, no? Per a projectar o per a tal. Però el problema més de l'audiovisual, fonamentalment, és que solament podem programar coses molt vells. O sigui, velles, vull dir, de fa 2 anys. D'audiovisual, sí. Llevant de algun documental actual. Ni curtmetratge. Parle de... Vull afegir unes matisacions de lo que heu comentat. En principi, està clar el que diu Concha, és a dir, si el circuit va ampliar-se a arts visuals, tindrà que estar regulat d'alguna manera. Bueno, però a lo millor resulta que al final no podem fer un circuit d'arts visuals i té que ser un altre circuit diferent. I això ja se tindrà que parlar, no? Però una cosa que trobe, que li comenté a Pepe l'altre dia, és que en audiovisuals, cine, n'hi ha 2 modalitats A i B que és els mateixos requisits. Jo posaria o una diferenciació A i B, la B pot tindre una pel·li menys, o posar modalitat única, perquè no té sentit tindre modalitat A
tens que fer això, modalitat B, tens que fer el mateix. O sigui, és una tonteria, no? I després un altre punt que vull reflexionar és sobre la figura, el que siga, del coordinador, coordinadora del circuit. Crec que queda un poquet desdibuixada. Crec que tindria que ser una persona amb una figura, en aquest cas, no? una estructura administrativa amb més autonomia. No cal que el director de l'IBC, no sé com estava, havia una competència, el director general de l'IBC havia una competència tal. Podria fer-lo la figura esta si fora una figura, una oficina, hi ha una figura, una oficina, una entitat administrativa més potent i que estaria regulat que ha de ser, és que diu d'alguna manera posada i deixar de posar. No, deixar de posar no, serà una figura que tindrà que tindre una continuïtat, la que siga, i tindre una oficina amb unes persones determinades, 2, 3, 4, les que siguen, però que no passe el que ha passat durant els últims anys, com sabeu, que l'oficina de coordinació ha patit d'insuficiència de mitjans. No? Això, bueno, i una altra cosa que ja és personal, si voleu ho dic, és que, vamos a ver, lo de les províncies no m'agrada molt, m'agradaria més per comarques, però bueno. Ai, perdona, però no havien caigut. Sí. Yo volia comentar una cosa que crec que ja m'havia arrossegada de l'anterior circuit, però ara que s'estan revisant totes les condicions, m'agradaria ficar-ho damunt de la taula. Hi ha un agradi comparatiu respecte a les companyies que es dediquen a teatre infantil i familiar respecte al període de contractació. Sempre s'ha limitat al 20 de desembre, com he vist que ficava així, i fins l'1 de febrer ja no se pot tornar a cofinanciar un espectacle, recordeu, i això s'ha comentat molt entre les companyies infantils i familiars, per això ho trasllada així, la temporada forta d'aquestes companyies és Nadal i Reis, i sempre han quedat relegades. Això és una gran comparació respecte a les altres companyies. Això és cert, però també és un problema administratiu, de tancar pressupostos tant de l'IBC com també sé quin és l'argument que s'ha manifestat, però si com un ajuntament ha fet el possible per a contractar i no té cap problema, doncs a veure de quina manera se pot buscar una solució per part de l'Ajuntament. Jo prenc nota perquè realment com a municipi afectat, a mi m'en passa moltes vegades. Tots els municipis contractem espectacles en Nadal i a més gastem molt de part de pressupost en Nadal, i si nosaltres com a l'Ajuntament ho pot fer, suposa que la Generalitat també. O sigui, nosaltres fem el contracte previ, fem la retenció de crèdit i a mi només me posen, quan me passen les normes del tema del pressupost, me diuen que la factura té que entrar antes, crec que del 20 de gener o alguna cosa així. És l'únic problema, però per lo de més ho mirarem. Se pot mirar. Ho mirarem per a negociar-ho. Un afegit del que ell diu, que és, jo no sé si es fa igual, si no calla, el període estival, l'estiu, hi ha molts ajuntaments que tenen les festes d'ahir. Això significa que molts municipis poden aprofitar el pressupost del circuit per a contractar alguna cosa de festes, quan en general les festes dels pobles tenen un pressupost a banda i de vegades molt més gros que el pressupost que tenen per a tota la temporada. Per tant, s'hauria d'especificar que les festes no entren mai, no poden entrar mai. Ja sé que la majoria són en l'estiu, però també hi ha com les de Cullera, per exemple, que són en abril, o les de Gandia en octubre, i això hauria d'estar fora. I els pobles que sempre estan de festa? Quan els consoles un altre. Dos cuestiones organizativas que creo que son importantes. Primero, no nos demos más de 5 minutos, por cumplir la hora. Segundo, mañana o pasado recibiréis un email cada uno de nosotros con el enlace a Drive del proyecto de Circuit. Y por no andar con aquello de que vamos apuntando nosotros, que no es exactamente lo que yo dije, yo creo que lo serio sería que enviáramos nuestras propuestas, nuestras sugerencias de cambio, y eso es lo que hará construir el proyecto, porque es que también pensar que partimos en desventaja los que conocemos el proyecto, ya sabemos, con la gente que se le encontra hoy
por primera vez. Pero bueno, si hay cosas que aportar, de unos 5 minutos y si os parece ya vamos a ver a Xavi. ¿Alguna intervención más? Bueno, pues només vull dir en nom de Gestió Cultural i en nom del seu president, que em dona permís, agrair-vos la vostra assistència i anem a seguir el programa. Hem acabat el que són les jornades, el que és la part més científica, i ara ja anem pues, a l'estudi, a dinar i a la bodega. Moltes gràcies.